I a l'Hospital Josep Trueta de Girona s'hi han començat a instal·lar els mòduls prefabricats on s'hi ubicarà de forma provisional les consultes externes del centre hospitalari. Els barracons ocupen la meitat de l'aparcament de MIFES i es preveu que puguin entrar en funcionament ja a principis de l'any vinent. La construcció del nou Hospital Josep Trueta de Girona va per llarg, més quan el nou govern ha decidit tornar a començar de nou l'avantprojecte de reforma del centre. Ja l'anterior govern havia previst, de forma provisional, suplir la mancança d'espai d'alguns serveis mitjançant mòduls prefabricats, una idea que de moment ha mantingut el nou Departament de Salut i que tot fa pensar que anirà més. Aquesta setmana els operaris ja han començat a instal·lar els barracons on s'hi ubicarà, de forma provisional, les consultes externes del Trueta. I penso segurament que es tindran que fer actuacions fins que hi hagi el nou. Ara, per exemple, s'estan ja muntant els nous barracons per fer les consultes externes. Diversos tràilers transporten els edificis prefabricats que a poc es van col·locant sobre els fonaments que fa uns dies es van fer a la zona. La nova instal·lació ocupa gairebé la meitat d'on hi ha l'aparcament de MIFES i a més s'han hagut de tallar l'accés. El Departament de Salut calcula que les obres per acabar de col·locar els mòduls i omplir-lo amb el mobiliari pertinent es pugui acabar en el que queda d'any, per tal que estigui del tot traslladat al servei a principis de l'any vinent. I Patrimoni